que hagueu vingut fins aquí perquè sabem que avui és un dia que fa calor, però avui és un dia que és de lluita, és el 28 de juny, i bueno, estem molt contents, molt contents d'haver organitzat aquesta primera marxa a Vilanova i la Geltrú, així que comencem el manifest. Gràcies. Bona tarda a tots i totes i benvingudes a la marxa de l'orgull LGTB i de Vilanova i la Geltrú. Som l'Esquerda, una assemblea per a la dissidència sexual i de gènere, que ha nascut fa pocs mesos a Vilanova, per tal de lluitar pels drets del col·lectiu, però sobretot per fer una lluita conscient, i la base per trencar tota mena d'estereotips i mites al voltant de tots els conceptes LGTBI+. Avui, 28 de juny, fa 50 anys de les revoltes de Stonewall. Ens semblava important remarcar que el primer orgull va ser una revolta portada pel col·lectiu trans, racialitzat i de classe treballadora dels anys 60 als Estats Units. El 28 de juny de 1969, al bar Stonewall Inn, a la ciutat de Nova York, hi va tenir lloc una rodada policial per fer fora totes les persones del col·lectiu, i on moltes de les nostres companyes van ser apallissades, insultades i empresonades. En els dies posteriors, gais, lesbianes, bisexuals, sense sostres, prostitutes, però sobretot persones trans, van combatre valentament la policia i el sistema, fent seus als carrers i al barri, prenent l'espai públic i sortint per primer cop dels establiments sense amagar-se ni sentir vergonya pel que eren o qui estimaven. En honor a totes aquelles valentes que van dir prou i van combatre pels seus drets, avui, dia 28 de juny de 2019, commemorem la Diada Internacional per l'Alliberament Sexual i de Gènere. Aquesta violència, 50 anys després, encara existeix. Sí. Les agressions al col·lectiu LGTBI+ han augmentat en els últims anys perquè l'odi surt al carrer amb total impunitat i amb la complicitat de la justícia espanyola. Des de l'Esquerda volem condemnar els fets d'ahir a la plaça Universitat de Barcelona, on els Mossos van agredir i silenciar la protesta LGTB portada pel 28J autònom. La violència policial i el feixisme es combat als carrers i no deixarem que ningú ens trepitgi. Podem recordar que patriarcat i capital formen una aliança criminal. No és només un càntic, és la crua realitat. Com a col·lectiu LGTBI no creiem que l'obtenció dels mateixos drets que les persones cis heterosexuals n'hi hagi prou. Que les persones del mateix sexe es puguin casar no evita que siguin discriminades al carrer, a l'escola o a la feina. Recordem que mentre els col·lectius LGTBI reclamen els mateixos drets, moltes de nosaltres, sobretot les persones trans, encara reclamem l'accés al món laboral sota unes condicions dignes. El 28J va ser una revolta. No volem que sigui una festa monopolitzada per homes cis, blancs i de classe alta. El capitalisme rosa és cada vegada més problemàtic. Pride Barcelona, juntament amb Assegal, l'Associació Catalana d'Empreses per a Gais i Lesbianes, col·laboren amb empreses com Airbnb i B-Travel, les quals formen part de la gentrificació que viu Barcelona avui en dia. A més, el Pride s'enriqueix amb subvencions de la Generalitat, amb l'excusa de la defensa dels drets LGTBI. Només cal veure el cartell d'aquest any 2019 per veure quina és la seva representació del col·lectiu. No visibilitzen altres realitats com les lesbianes, les trans, les persones racialitzades, les discapacitades, les pobres. Aquest orgull deixa fora la part més crítica i necessària del moviment. Volem allunyar-nos d'aquest capitalisme rosa, aquesta apropiació o incorporació dels discursos del moviment LGTBI al capitalisme i a l'economia de mercat. Un prototip de gai blanc, musculat, amb barba, de classe alta, que no deixa espai a altres discursos, que s'oblida d'una multitud de minories i cultures, no ens representa. Nosaltres volem trencar amb els estereotips que ens encasellen i ens diuen que hem de comportar-nos
com hem de comportar-nos per entrar dintre de la societat cis-heteropatriarcal. El moviment LGTBI sempre ha estat un moviment crític envers el capitalisme. No podem permetre que el capital se segueixi apropiant de la jornada del 28 de juny, ni del moviment feminista ni de cap altra lluita social. No ens deixem enganyar. No volem que ens donin llibertats, perquè la llibertat ja ens pertany. Actualment, les ideologies totalitàries i discriminatòries estan en auge arreu del món. És l'hora de treballar totes plegades i no cedir cap espai al discurs feixista, tant als carrers com a les institucions. Quan es permet la tolerància amb aquells que són obertament intolerants, els tolerants acaben sent destruïts i la tolerància amb ells. Com tants altres, el col·lectiu LGTBI no oblidem les tortures, persecucions i assassinats que van viure milers de persones només per la seva identitat sexual i de gènere. Més que mai, fa falta la lluita i solidaritat entre pobles, territoris i col·lectius. El feixisme no se'l discuteix, se'l combat, perquè no volem reviure aquells moments tràgics de la història. Mai més, enlloc i contra ningú. El patriarcat i el capital també formen una aliança racista i colonial. I perquè aquesta també és la nostra lluita, com a persones LGTBI denunciem l'homonacionalisme, una pràctica que consisteix a demonitzar les cultures no occidentals i a fer polítiques racistes en nom dels drets LGTBI. Volem deixar clar que les identitats LGTBI que trenquen amb Occident existeixen i que les nostres no estan en venda a cap preu. No volem ser la cortina que tapa la sang de les guerres dels estats imperialistes i colonials arreu del món, ni l'excusa per les agressions racistes que tenen lloc a casa nostra. El moviment LGTBI serà interseccional o no serà. Durant aquests últims anys, cada cop més persones han pres consciència de com tots els espais de les nostres vides estan impregnats de masclisme, rols patriarcals i LGTBI-fòbia. És l'hora de visibilitzar que aquests espais quotidians, institucionals, de serveis i de cures també estan impregnats per altres opressions que es retroalimenten. Nosaltres, les lesbianes feministes, som les que vam denunciar l'heterosexualitat obligatòria. L'heterosexualitat com a sistema polític que ens indica el nostre destí. Tindràs una sexualitat genital amb una parella del sexe oposat, tindràs fills, seràs monògama i les teves relacions amoroses estaran emmarcades per la institució, ja sigui l'Estat o l'Església. Et dedicaràs a l'espai privat, mentre el teu home es dedica a l'espai públic i tindràs un petit espai a la societat només si compleixes totes aquestes normes. Encara avui, quan les lesbianes seguim reproduint els cànons de bellesa imposats per la societat patriarcal, quan es dona per sentat que som heterosexuals fins que es demostri el contrari, quan una parella de dones es pressuposa que una és la que fa d'home, quan el sistema sanitari encara no té respostes per les nostres preguntes sobre la nostra sexualitat i un llarg etcètera, queda ben clar que el que intentem dir des de fa dècades ni s'ha escoltat ni s'ha entès. Quan el 78 Mònic Wittig va dir que les lesbianes no són dones, va tocar el punt més dèbil del patriarcat, el binarisme, és a dir, l'obligació d'ajustar-nos a un dels dos únics gèneres acceptats socialment, home o dona. Nosaltres ens revoltem contra el binarisme perquè ens ofega. No hi cabem en aquestes gàbies de gènere que diuen qui hem de ser, com ens hem de comportar, quin llenguatge podem o no utilitzar per parlar de nosaltres, quina pinta hem de tenir i a qui hem de compartir la nostra sexualitat. I llavors agafa forma la lluita trans i moltes de les persones que participen intenten anar realment fins al fons de la qüestió. I aquí és quan la lluita per la dissidència sexual i de gènere pren sentit, perquè entre totes seguim intentant donar més llum al camí per alliberar-nos de tanta imposició sobre les nostres vides, els nostres desigs i els nostres cossos. Nosaltres som les que hem trencat amb la heterosexualitat obligatòria i en tots els aspectes del nostre creixement,
com a persones fins a l'actualitat, hem estat excloses i a dia d'avui seguim intentant i lluitant perquè es reconegui la nostra existència en els espais dels quals participem. Assenyalem el sistema sanitari, judicial i policial per ser agents essencials contra la nostra existència, que en diverses ocasions han col·laborat per fomentar socialment l'odi contra nosaltres. Fa 50 anys érem detingudes al carrer. Després vam ser estudiades clínicament fins a ser etiquetades com a persones amb una malaltia. En l'actualitat, l'Organització Mundial per la Salut ha actualitzat el seu manual de patologies i les persones trans hem tingut una evolució interessant. Hem passat d'estar classificades de malaltes a incongruents de gènere i hem hagut de passar i seguim passant per tractaments hormonals per adaptar-nos a l'esquema binari del gènere que nosaltres en cap moment hem decidit. No estem atrapades en un cos equivocat, estem atrapades en les percepcions de la societat sobre els nostres cossos. Denunciem l'hormonació i les cirurgies obligatòries, els informes psicològics i psiquiàtrics perquè el nostre gènere sigui vàlid. Reiterem que ni l'Estat ni els partits de gènere som l'esquerda del sistema cis-heterosexual. La nostra existència demostra que no hi ha res definitiu en termes de gènere i sexualitat. Volem que la porta que obrim amb les nostres maneres d'existir pugui ser travessada per moltes més persones de manera lliure, segura i sense prejudicis. Per tant, és evident que la lluita transfeminista i per a la diversitat sexual i de gènere és necessària. Creiem que és imprescindible una intersecció als nostres espais per assolir una lluita real perquè si no estarem contínuament invisibilitzant i oprimint. Per acabar, parlant específicament de la ciutat de Vilanova i la Geltrú, volem fer una crida a totes les associacions i entitats perquè es facin una revisió de quines són les opressions en el seu interior i que prenguin mesures per eliminar-les. Les persones del col·lectiu LGTB estem fartes de formar part dels insults que utilitzen les entitats per Carnaval. Estem cansades de sentir-nos el bitxo raro de l'heterocèntrica comparsa, del binarisme apagador dels balls de festa major, i un llarg etcètera. Des de l'esquerda volem canviar la ciutat de Vilanova i la Geltrú per fer-la més acollidora i que ningú se senti menystingut. Hem de sumar i compartir les nostres lluites pel bé de tothom. Cal trencar amb la roda hegemònica que beneficia el sistema patriarcal i capitalista. No volem equitat, volem transformar la societat. Vam ser i serem revolta. Gràcies. Bueno, gràcies a totes les persones que esteu aquí per haver vingut, per haver escoltat aquesta lectura de manifest que hem fet amb molt d'amor i també amb moltes ganes de transformar. I us volíem convidar que a les 11 d'aquesta nit hi haurà una festa al Bar Itàlia perquè volem lluitar però també ho volem fer celebrant la vida, vaja. Així que esteu convidats. Gràcies per venir. Molt bé.